Hola a tothom, benvinguts i benvingudes a aquest curs sobre el futur postfòssil. Jo sóc el Manel Riu, periodista de Crític. Des de Crític hem organitzat amb l'Institut d'Humanitats aquest curs, pensant en la programació i amb quins angles toca aquest tema. La transició energètica és un tema que està a tot arreu ara mateix, a qualsevol pla d'acció de gran empresa, a qualsevol pla de govern. Almenys les dues paraules hi són, i ja ens diràs tu si hi és de veritat aquestes intencions de fer una transició energètica o transició ecològica. Llavors hi ha molts angles des d'on agafar-ho. Davant del pronòstic d'escassetat de combustibles fòssils, aquest consens de que hi ha d'haver una transició energètica és cada vegada més gran, no? El que passa que molts cops es veu com una simple... un simple canvi d'un tipus de font d'energia a un altre, però la història ens demostra que aquests canvis són molt més que això, tenen moltíssims angles, com dèiem, i que no és només un procés tècnic, sinó també un procés de canvi polític, social, cultural. Té múltiples cares i múltiples conseqüències. De fet, aquesta setmana hem vist, tristament, que fins i tot en quin punt estiguis d'aquesta transició energètica o com... l'estiguis fent o no fent, et condicionen fins a quin punt et pots posicionar davant d'un conflicte bèl·lic com el que hem vist a Ucraïna. Però bueno, això és només una de les cares que toca aquesta transició. N'hi ha moltes més. Aquí en aquest curs en tractarem unes quantes, però segur que ens estem deixant d'altres també. Hi ha com seran aquestes tensions entre l'economia i l'ecologia, que d'això en parlarà en Federico de Maria. També hi haurà tensions sobre l'ús dels materials i sobre com els dissenyem i sobre com els reaprofitem o quin concepte tenim d'ells un cop els hem utilitzat una primera vegada, que d'això en parlaran l'Alicia Valero i la Laura Talens. I també hi haurà tensions d'hegemonia, tensions culturals i batalles socials, que això en parlarem amb l'Emilio Santiago Muiño, sobretot. I també hi haurà... conflictes i tensions internacionals, de justícia social, de polítiques públiques, i jo crec que aquí, en aquest, qui ens pot introduir en aquest tema és l'Anna Pérez Català, que està aquí avui i que ens farà la primera sessió. L'Anna és ambientòloga, és experta en polítiques públiques ambientals o climàtiques, de fet, es dedica a investigar-les a l'Institut de Desenvolupament Sostenible i Relacions Internacionals, que és un think tank ubicat a París. També ha estat comissària de Barcelona Demà, que és una sèrie de debats per definir el Pla Estratègic Metropolità de Barcelona, i també ha estat codirectora de l'ONG Climate Tracker i ha participat com a observadora a totes les cimeres climàtiques de l'ONU des de 2014. I a partir d'aquesta expertesa jo crec que ens podrà explicar una mica quina és la transició energètica que estem fent. Molt bé, moltes gràcies. A veure... m'acostaré això per si em sentiu bé, no? Vale. Gràcies, Manel. Jo crec que amb el que ha dit ja podem donar per resumida la xerrada i per tant hi ha moltes coses que has dit que són les que tocarem. A l'hora de preparar aquesta xerrada he intentat, sabent el que us vindrà després, no solapar-me. No? O sigui, si avui, per exemple, no menciono la crisi dels minerals que pot comportar el desplegament de les renovables, no és perquè no ho tingui en compte, sinó perquè he pensat, bueno... com avui obrim uns quants melons i deixem que la resta es vagin obrint durant la resta d'aquest curs. No? Llavors, quan fem preguntes, quan fem debat, ja ho, si voleu ja ho lligarem i tal, i potser tinc idees dels altres temes, no? que anireu fent durant aquestes setmanes del curs. Però bueno, jo he intentat que fos una presentació que comenci a ubicar per què fem una transició, què és la transició, i posar exemples de coses que s'estan fent arreu del món. No? Tant bons exemples com mals exemples. No? Una mica el que deia el Manel... no és tan fàcil fer una transició energètica, no? Doncs bé, comencem. Quina transició energètica estem fent o no estem fent? Així com per anar molt ràpid, primer poso una mica de... si us explico una mica què farem amb aquesta hora que parlaré, després farem preguntes. Primer parlaré una mica de la crisi climàtica, les fonts d'emissions, així com per posar context. Llavors parlarem més concretament de la transició energètica i d'alguns plans que existeixen com per definir-la a nivell global. I llavors alguns exemples, que això depèn de com de tard anem, doncs em puc saltar algun.
I després conclusions una mica així per fer de reflexió. Vale, doncs no, com que no sabia com de lluny arribava amb el coneixement de la crisi climàtica, com per tots partir del mateix lloc, fem una breu introducció perquè al final està molt, molt lligada a la transició energètica. No? Aquí teniu el típic gràfic en què es veu, no?, com han anat durant els anys. A l'eix de les X teniu doncs, tots els anys, dels anys 60, 70, 80, etc. fins al 2020, i en l'eix de les Y, en vertical, teniu les concentracions de gasos d'efecte hivernacle que hi ha a l'atmosfera. I podeu veure com des dels anys 60, i segurament miraríem abans i és, més o menys és quan començaria, com sempre han anat creixent les emissions. No? Com és una funció bastant exponencial, fins i tot diríem. No? I de fet, aquesta diapositiva m'agrada molt perquè és la magnitud de la tragèdia, si ho comparem amb el que diuen els científics, estem molt lluny del necessari. No? I aquest gràfic és molt xulo d'entendre. A dalt de tot tenim una línia gris, no? Així amb una ombra gris també, que ens diu quina és la trajectòria d'emissions en el futur si no fem res. No? Heu de veure que aquest gràfic comença el 2015 i va com cap al 2030, per tant això és una projecció a futur. Si no fem res, les emissions segueixen pujant doncs cap amunt. I llavors tenim una sèrie de línies, n'hi ha una de blava, una d'un vermell i una d'un taronja, que el que venen a dir és són polítiques climàtiques de lluita contra el canvi climàtic que ja s'han promès. Pues algunes tenen a veure amb la transició energètica, doncs posarem més renovables, etc etc etc. No? I això veiem que baixa una mica aquesta línia, no? I la fa una mica més planeta. Però llavors ho comparem amb el que diu la ciència. Les dues línies, una és més blau-verd i l'altra és més verd, un és el rang de mantenir-nos sobre els 2 graus d'escalfament i l'altre és el rang per mantenir-nos al grau i mig d'escalfament. Això és el que demana la ciència, que és el necessari per tal de mantenir el planeta Terra una mica com el coneixem, per no rebre els impactes més durs, no? Aquest grau i mig o 2 d'escalfament. Per tant, això és un informe que es diu la bretxa d'emissions, no? Aquest gran forat que hi ha entre allò que fem o que hem promès com a països del món, que farem en el futur o que estem implementant, i allò necessari per complir amb allò que ens demanen els científics. No? Tenim unes trajectòries gairebé, diguéssim, oposades. No? I per això m'agrada que la diapositiva es digui la magnitud de la tragèdia. No? I la frase, aquesta és tan famosa, que diu això, no? Com globalment hauríem de reduir un 7,6% les emissions anualment per mantenir-nos dintre aquest límit del grau i mig. No? Hauríem de, per doblegar aquesta corba de la que es parla. Però no ho sabem fer. Això és un altre gràfic també, doncs a baix tenim els anys i a dalt també en vertical les tonelades d'emissions de gasos d'efecte hivernacle i veiem què ha passat durant la història. A mi em sembla superinteressant. No? Quan cada vegada que hi ha una crisi, baixem una miqueta les emissions, la trajectòria, com la tendència és anar pujant, però quan baixa una miqueta, no. Tenim la primera crisi del petroli, la segona crisi del petroli, la dissolució de la Unió Soviètica, no? I fa una baixadeta més petita allà al costat dels anys 90. La crisi financera global del 2008, no? Fa un pic bastant pronunciat cap a baix, i la crisi del coronavirus, déu-n'hi-do, no? Com que vam haver de tancar doncs, totes les instal·lacions, fàbriques, va deixar d'anar a treballar, etc. Vam baixar molt dràsticament aquestes emissions. De fet, es calcula que més o menys la baixada d'emissions que va comportar la crisi del coronavirus, sobretot l'any 2020, globalment estava al voltant d'això. Aquí diu 5,4, alguns parlen d'un 6. És a dir, si tornéssim al gràfic anterior, aquest 7,6% global que hem de fer anualment seria l'equivalent a tenir una crisi del coronavirus cada any si volguéssim seguir la trajectòria del grau i mig. No? Com per això és com per posar-hi la magnitud. No? I no només això, sinó que cada vegada, o moltes de les vegades, però en aquest gràfic cada vegada, que passem una crisi, ens sortim contaminant més. No? L'angle en el qual estem pujant, mireu com s'accelera després de la crisi econòmica del 2008, o fins i tot després de la dissolució de la Unió Soviètica, encara que això també era el creixement econòmic que hi havia globalment als anys 2000. Però bueno, no? Com demostra una mica aquesta tendència de no sabem reduir emissions, no consta aquesta transició, no? Que estem dient en aquest curs que hem de fer. I per què no reduïm emissions? Bueno, aquí jo un dia em vaig posar a fer una llista
I crec que la podríem continuar entre tots i totes i que no acabaríem mai, però hi ha moltes raons per les quals no reduïm emissions. Un és aquest llibre que està molt bé, que us el recomano molt, que parla de bueno, doncs, la gran indústria, lobby del petroli, del gas i dels combustibles fòssils en general, com s'ha dedicat a mentir i a influenciar perquè no es passin polítiques de lluita contra el canvi climàtic. No? Això seria una de les grans raons per les quals no hem baixat abans les emissions, no hem fet aquesta transició més ràpid. Però bueno, aquí podríem parlar doncs, de com s'ha polititzat el tema del canvi climàtic, d'aquesta necessitat més de respondre a curt plaç dels governs quan el canvi climàtic necessita una projecció a llarg termini, etcètera, etcètera, etcètera. Podríem estar aquí molta estona. Eh? Jo he deixat la diapositiva aquí i així doncs, ho veieu, però crec que no puc enumerar totes les raons per les quals no hem reduït emissions. No? Ara que sabem quin és el marc global quan parlem de canvi climàtic, sabem que hem de fer una transició, però hem d'entendre què hem de transicionar, no? Quins sectors, quins països, no? Com anem a entendre una mica, anem a desgranar-ho una mica més per veure doncs això, quines emissions, quins sectors, etc. Aquí tenim una mica, almenys el tema d'emissions, com l'ensenyava abans, a baix són un altre cop els anys i en l'eix vertical tornen a ser les emissions i veieu com en diferents països han canviat les emissions durant els anys. No? Doncs, la Unió Europea, que és aquest blau que està tercer, pues, s'ha quedat allà una mica, no? entre pla i baixant una mica. No? Estats Units puja, sobretot fins al voltant del 2010 o així, i baixa una mica i es queda estancat. Però l'increïble en aquest gràfic és la Xina, no? I és el desenvolupament que va tenir la Xina al voltant de l'any 2000, que va fer una pujada exponencial de les emissions i com això doncs, bueno, l'ha situat en el principal emissor actualment. No? Però, òbviament, els números són d'aquestes coses que es poden mirar de moltes maneres. No? Que aquí depèn de com els col·loquis volen dir una cosa o una altra. Això seria el mateix, però mirat d'una manera de com s'han acumulat les emissions. El problema del canvi climàtic és que les emissions es queden allà a l'atmosfera. Tu no aconsegueixes que desapareixin d'un dia per l'altre, es queden dècades, centenars d'anys. No? Llavors, és molt important saber quan hem acumulat, no només qui està emetent més avui en dia, que ja hem vist que era la Xina. Llavors, si ho mirem acumuladament, bueno, doncs, en blau la Unió Europea, déu-n'hi-do, no? És un dels trossos de pastís més gran que tenim durant la història. I els Estats Units també. I la Xina, sí, clar, en els últims anys ha crescut molt, però allò que ha emès a l'atmosfera no té res a veure amb el que hem fet conjuntament els Estats Units i nosaltres com a Unió Europea. No? I això és una manera com de posar en context quan es diu que la Xina no sé què. Bueno, espera un moment, no? A veure on estem. I també aquí a l'altra banda de la moneda, que és per consum, no? Com... Si la Xina ha pujat tant les seves emissions des dels anys 2000, no serà perquè hi ha una part que també és una demanda occidental, no? Perquè tot el que comprem avui en dia, la gran majoria ve de la Xina. No? Llavors el que fa aquest gràfic és corregir amb aquestes línies en puntets quina part li hauríem de treure a la Xina per culpa d'un consum que exporta. No? Llavors veiem com les emissions de la Xina baixen per culpa de l'exportació d'aquests béns i etcètera, no?, que comprem, i com Estats Units, la Unió Europea, sí que augmenten una mica les seves emissions degut a que corregim i afegim aquest consum. No? Estem com, a l'hora que importem material, també estem important en certa manera aquestes emissions, no?, que han comportat fer un telèfon mòbil o que han comportat fer el que sigui. Ah, i aquí veiem els fluxos, no són els fluxos de consum arreu del món i quines emissions volen dir, està clar. Doncs que la Xina té una fletxa gegant, no?, que se'n va als Estats Units, que la Xina té una fletxa gegant que se'n va a la Unió Europea, no?, i una mica perquè es fa una idea de què vol dir no? el gràfic que veiem anteriorment. I aquí ara ho fem una mica més interessant per fer-ho encara més complicat. Perdó. I és fer-ho per càpita. No? Com quantes tones de gasos d'efecte hivernacle emet cada persona d'aquell país. I veiem com els Estats Units ha sigut i és, i a més com sense una gran declivi de les seves emissions, el principal
emissor per càpita. És a dir, no sé què fan les persones que viuen als Estats Units, però contaminen molt més que qualsevol individu dels que estem nosaltres aquí. No? Rússia està just per sota i la Unió Europea ha baixat molt amb els anys i mireu com en les últimes dècades es posa a la part amb la Xina. És a dir, de mitjana, ara veurem que les mitjanes amaguen moltes coses, però de mitjana la Xina per càpita té unes emissions iguals a les que tindria un ciutadà europeu. No? I l'interessant també és veure la Índia, no? Que sempre es queda al final de la gràfica, però perquè la Índia té una pobresa encara i una falta d'electrificació que ja veurem que li afecta moltíssim en les seves emissions també. Això m'ho saltaré. Per tipus de combustible. Vale, sí. Aquí anem entrant una mica en la part aquesta més de transició energètica i és veure què cremem o què fem servir, quin material és el que fem servir per generar aquestes emissions de gasos d'efecte hivernacle. Pues, en aquest cas, el gran creixement dels anys 2000 és el carbó, perquè les principals economies emergents, Índia, Xina, Sud-àfrica, Brasil, Brasil no tant, funcionen amb carbó. I llavors, com el gran creixement, Filipines, aquest gran creixement a partir dels anys 2000, quan a nosaltres a Europa ens sembla com molt estrany. I el carbó és algo que sí, que hem parlat alguna vegada dels miners d'Astúries, no? Però no és algo que tinguem com tan present. Però sí que és el principal emissor si ho mirem des del punt de vista de quina és la font. Després, òbviament, ve el petroli i el gas, i veient com puja, no? En els últims anys el gas és, no tant com el carbó, no? Però sí que té una pujada molt clara. I és veritat que des de fa unes quantes dècades té com una situació molt més rellevant, fins i tot a casa nostra, no? Quan es va instal·lar el gas natural, no? Com tot aquest debat que hi ha ara amb Rússia, doncs s'ha fet també en les últimes dècades que pugés moltíssim el gas. I això té molt a veure si ho relacionem amb quins sectors econòmics estem parlant. No? Doncs està clar que el sector econòmic que més emissions emet, i a més ha pujat moltíssim, és el que seria doncs, tot el que és electricitat i escalfar-nos. Doncs, perquè així tenim llum, així fem moure màquines, així doncs, tenim calefacció a casa nostra, etcètera, etcètera, etcètera. I això és amb el que gastem més emissions. Això és el que més emet. La indústria, i com ha pujat en els últims anys, seria el segon. No? També a partir dels anys 2000 hi ha un gran boom. I el transport també està allà, no? pujant a poc, però seria com en el rànquing seria el tercer. I us he assenyalat electricity and heat, no? La primera, que és la part elèctrica o la part més energètica, perquè és una de les bones parts de la que parlarem avui. No? Si fer, per exemple, la transició del sistema de transport, mencionaré coses, però clar, si seria, hauríem de fer només una xerrada de lo difícil que és la transició del transport. No? Com hi ha molta, molta part del que farem avui que serà al voltant de com funciona el sistema elèctric, de com ens escalfem i els problemes que això porta per les emissions que comporta. No? I havíem de posar la cirereta damunt del pastís, perquè us he dit, no, fer les coses per càpita amaga moltes coses. I aquí veiem una mica el que això vol dir. Ara ho desglosso una mica. Això és un informe d'Intermon Oxfam de fa un o dos anys que diu això, no, que el 1% més ric del món és responsable de més del doble de les emissions que la meitat més pobra del planeta. És a dir, hi ha un 50% del planeta que està emetent dues vegades menys que l'1%. És una mica difícil d'entendre, però amb el gràfic es veu molt clar. No? Com hi ha molta gent que ocupa una part molt gran de les emissions i llavors hi ha una persona, un 1%, que ocupa l'altra meitat gairebé. No? I aquí es veuen les desigualtats. El que és molt interessant és mirar això per país. Perquè aquí és on veurem que quan ara ens podríem queixar i dir els Estats Units què fan que estan emetent tant? No? Com pot ser que per càpita siguin els que emeten més? Bueno, i aquí veiem, no? Hi ha un 10% més ric a dalt de tots els Estats Units, tenen una barra verda molt llarga, que és el seu 10% més ric. Doncs el seu 10% més ric està emetent, doncs, no sé, moltíssimes vegades més que el seu
que el seu 50% més pobre, per exemple. No? I veiem les grans... No? Aquesta gran desigualtat global que veiem, que es fa palesa doncs, en temes econòmics, no? I sempre es parla de que després de la crisi econòmica es van augmentar les desigualtats i que amb la pandèmia més, doncs és algo que es veu reflectit en les emissions. I jo moltes vegades ho penso, però què fan els rics per emetre tant? No? Com, quina, per què, quin dia a dia tenen? Però bueno, llavors comences a pensar i, òbviament, doncs, són tots els avions que tenen i són totes les cases que tenen i el que els importa poc anar amunt i avall i comprar-se moltes coses. No? Com, és un estil de vida que em costa d'imaginar, però que, bueno, que genera unes grans desigualtats en qui emet més i qui emet menys. No? I això es veu en moltíssims països. Jo què sé, Sud-àfrica, que està per aquí al mig, també veiem una gran diferència entre el 10% més ric o més pobre. A veure si hi ha la Unió Europea per algun lloc i la podem veure. Ah, no, està desglossada. Alemanya, Itàlia, França... Bueno, jo crec que una tendència és que com més desenvolupat és el país, menys Sud-àfrica, que Sud-àfrica és un dels països més desiguals del món, més desigualtat hi ha, no? La diferència a Indonèsia o a Índia, que estan aquí baix, entre els rics i els pobres, sí, n'hi ha, però no tanta. Però als Estats Units, Canadà, doncs Déu-n'hi-do, no? El Regne Unit, etc. Doncs hi ha una gran diferència. I això, òbviament, porta molts criteris que ja veurem després de justícia de bueno, qui fa la transició i com i qui la paga, no? I ja hi arribarem aquí. Per tant, m'he escrit aquesta diapositiva com per recapitular un moment. O sigui, el que volia dir-vos amb aquesta part era com d'importants són, o sigui, és entendre les emissions, però veure quines són, no? Com d'importants són les emissions de l'energia, el que fa la lluita contra el canvi climàtic, i que per fer aquesta transició energètica hem de tenir en compte una complexitat molt gran, no? Que les desigualtats dins i fora d'aquests països, la responsabilitat històrica, les emissions de consum, no ho sé, perquè és un paràmetre que no es fa servir mai, o els tipus de fonts que cal substituir, no? Si és carbó, si és petroli, si és etcètera, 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 no? Això és una complexitat que volia com desplegar-vos una mica perquè ara puguem veure doncs, quines són les propostes per sortir d'aquest embolic, diguéssim. La transició energètica, som-hi. Què és la transició energètica? És una trajectòria, és una, en anglès hi diuen un pathway, que vindria de dir això, no? Com una trajectòria cap a algun lloc, que en principi hauria de portar el sistema energètic global a no emetre emissions. Això és part dels acords internacionals, com per exemple l'acord de París, que diuen que hi ha d'haver un moment en què el món sencer decideixi que ja no emetrà gasos d'efecte hivernacle. Punto, no? Si no, nos vamos a la mierda, així com parlant molt malament. I per tant, la majoria de països, empreses, una mica com el que deia el Manel al principi, estan prometent que a mitjans de segle deixaran d'emetre gasos d'efecte hivernacle. Per això poso mitjans de segle. Hi ha gent que diu 2050, hi ha gent que diu abans, ja ho anirem veient. I aquí he posat aquest gràfic perquè veiem el que us deia abans, no? Com per acabar de reduir tots els gasos d'efecte hivernacle hauríem de tenir en compte moltes coses. Però l'energia és el 73%, no? És gairebé tres quartes parts de la rodona, no? Està clar que encara hi haurà alguns temes, hi ha tota la part més d'agricultura i d'usos del sol, que també emet gasos d'efecte hivernacle. Hi ha una part que posa de residus o coses de la indústria, per exemple, doncs per produir ciment necessites fer servir algun, saps, com tipus de... Ai, ara no me'n recordaré com es diu el nom, però bé, no? Com has de fer servir combustibles fòssils, etcètera, etcètera, etcètera. Però anem a parlar d'aquest ja prou gran 73% de la transició energètica. I de fet aquest gràfic ho subdivideix, no? I et parla de l'ús de l'energia a la indústria, del transport, no? també vam servir petroli per transportar-nos en forma de gasoil o del que sigui, no? L'energia que fem servir en els edificis, no? Com per escalfar-nos o per tenir llum, i tot això és el que fan els plans, ho desgranen una mica també com per sectors. Però al final estem parlant d'energia. Moltes raons per fer la transició energètica, moltíssimes. Que he començat a remenar a veure què deien doncs, les empreses, els països i tal. Òbviament la primera i la que jo us estic matxacant és lluitar contra el canvi climàtic, però n'hi haurien moltes, no?
Avui en dia, des de la invasió russa, s'està parlant de la dependència dels combustibles fòssils exteriors, no? Ja sigui perquè en algun moment hi haurà escassetat, però també per raons geopolítiques, no? Com un país, o de fet la Unió Europea és algo que ja fa de fa molts anys, decideix diversificar les seves fonts d'energia també per raons de dependència, no? Hi ha molts arguments també de protecció de la salut, no? Si, per exemple, la Índia ho fa molt quan parla del carbó, perquè la Índia té unes ciutats molt contaminades per culpa de les centrals tèrmiques de carbó, i llavors, com més poc depenent del carbó sigui, millor qualitat de l'aire tindran i menys morts prematures, no? per temes de qualitat de l'aire. Per creació de llocs de treball, és un dels grans discursos de la Unió Europea. Dir que la transició energètica portarà més llocs de treball i que, per tant, és una bona raó per fer-la. Oportunitats d'inversió. Mira, de fet, vaig estar mirant el que deia el Banc d'Inversions Europeu i parlava molt d'això, de la competitivitat de la indústria, no? Com hi ha molts arguments que podríem pensar pels quals una entitat, una organització, un país decideix que s'ha de fer una transició energètica, no? Com la fem? Això és un estudi, i de fet em passaré una estona explicant-vos això perquè és com bastant interessant. Hi ha una organització internacional que és l'Agència Internacional de l'Energia, que el que fa és que cada X temps, no sé si ho fa anualment, explica una mica doncs, com estem anant energèticament, quines són les fonts d'energia que més es fan servir, no? Fa una mica com d'anàlisi. Però mai a la història, i mireu que fa anys que es parla del canvi climàtic, fa moltíssims anys, mai a la història havia publicat un informe en què desglossés com fèiem la transició energètica prou ràpid com per mantenir-nos dintre els límits que ens demana la ciència. És a dir, el gràfic aquell que veiem al principi dels 1,5 graus o dels 2 graus, no? com tanquem aquest gap, no? Aquesta bretxa d'emissions que li diu l'informe. Llavors, després de molta pressió, hi havia moltes campanyes de la societat civil, de les ONGs, etc., per fer que l'Agència Internacional de l'Energia fes un informe que tingués aquestes característiques, que fos com fem la transició dintre un món de grau i mig. No? També perquè ens pot semblar una mica estrany, no? En plan, bueno, és un informe internacional, vale, però hi ha molts països que ho fan servir de referència, sobretot si tens poca capacitat nacional de dir, doncs, molts països es dediquen a fer els seus models, per exemple, per veure com fer una transició. Si tu no tens doncs, molta capacitat a les teves universitats o el que sigui, mires molt què fa l'Agència Internacional de l'Energia. Llavors, que una organització així gran ho faci serveix perquè després doncs, això sigui més possible que abans, no? Com de sobte, ja no és un tabú, ja els països poden fer servir, etcètera, etcètera, etcètera. Llavors, explicaré una mica què diu aquest informe. Bueno, òbviament hi haurà altres maneres de fer-ho, hi haurà altres trajectòries, però aquest és com un dels grans consensos així, i a més molt, molt recent. Vale, doncs l'informe es basa en tres principis. Primer de tot diu que és la neutralitat tecnològica, és a dir, la idea de que deixaran en el mercat decidir quina tecnologia és millor. No, l'Agència Internacional de l'Energia el que està dient és bueno, doncs potser triaràs solar, potser triaràs eòlica, potser triaràs el que sigui, però jo no t'ho diré, saps? Com jo no ho decidiré. Com, vale. Igual, segurament a un país no ho faríem així. No? De fet, Alemanya diu que jo vull tants gigawatts de solar, tants d'eòlica, etcètera, etcètera. Però en aquest cas ho deixa al mercat. També compta molt amb la cooperació internacional, d'això ja en parlarem, però si entre països no ens intercanviem tecnologies o coneixement, les coses van molt més lentes que si ho fem. No? Llavors, aquí compta que hi ha un alt grau de cooperació internacional. Això també, déu-n'hi-do, quina feinada. I després, bueno, que això és una transició ordenada, no? que assegura que hi hagi una seguretat energètica, és a dir, que no hi hagin doncs, talls de subministre o que tinguin el que se li diuen, en anglès se li diuen stranded assets, que són els actius aquests encallats. No? Si jo ara construeixo una ciutat, una central de carbó, com que és algo que d'aquí molts pocs anys ja no voldré fer servir per les conseqüències que té pel canvi climàtic o per la qualitat de l'aire, no haurà arribat a acabar la seva vida útil que jo ja el voldré retirar. I això seria un actiu encallat. No? Ara mateix és el principal problema que hi ha als països en desenvolupament. Que grans països com Indonèsia o com la Xina,
tenen centrals de carbó que s'estan o construint o que fa molts pocs anys que estan construïdes i diuen, bueno, però és que jo ja he fet aquesta inversió, ara què he de fer, tancar-ho? A part de com m'escalfaré o com faré electricitat i tal, és ja, i ara què, com recupero jo aquests diners, no? Nosaltres tenim instal·lacions molt més antigues que llavors no ens generen tants actius encallats. Molt bé, i també diu l'Agència Internacional de l'Energia diu que aquesta transició, no, que ha dissenyat serà possible tècnicament, rendible i acceptable socialment. Vinga, doncs, som-hi. Com ho fan? Primer de tot, i això heu de pensar que era superradical pensar que ho estava dient una institució internacional. Diu que a partir del 2021, és a dir, ja està l'any passat, ja no s'aproven més exploracions ni de petroli, ni de gas, ni de carbó. S'ha acabat. I estem parlant de que el Regne Unit mateix està parlant de fer exploracions noves, no ens n'hem d'anar gaire lluny, no? Com està dient, fins aquí, no? Línia, només combustibles fòssils. I de fet, a partir d'ara us ensenyaré com molts més gràfiques de projecció de futur, no? I aquesta és, doncs, què ha passat des dels 90 als 2000, com ha pujat, doncs, el gas natural, el petroli, el carbó, pel que fa a la producció, i llavors projecten el futur, no, a partir de la línia de punts, projecten el futur i diu todo hacia abajo, i això vol dir que hem de deixar d'extreure. Per això també hi ha hagut molta, i si voleu després ho parlarem, però hi ha hagut molta controvèrsia i molts missatges, per exemple, doncs, a la cimera de canvi climàtic de Glasgow, sobre si s'havia d'acabar amb el carbó o no, no? Com, bueno, hi ha hagut en el G20, s'ha parlat molt últimament internacionalment d'aquest tema, i en part és perquè la mateixa Agència Internacional de l'Energia ho està dient, no? I no només és que no s'extregui res més, sinó que és el que diu a sota, que està en anglès, diu entre el 2020 i el 2050, en aquesta part més de projecció, la demanda pel carbó baixa un 90%, o sigui, baixa quasi tot, i el petroli un 75% i el gas natural un 55%, no? Que per això els veiem que estan una mica més amunt. I llavors el que fa l'informe és inventar-se tota una sèrie de punts. Com ho diríem això en català? De vegades em passa. Com d'objectius que han de passar en certs moments. No? I aquí bueno, òbviament, ara no ho llegirem tot i més està en anglès, però jo us n'explicaré alguns. Però va dient, vale, doncs per saber que anem bé per la línia, el 2030 haurem d'estar fent això i això i això. El 2035 haurem d'estar fent, no? I fa tota una llista. I és molt interessant perquè quan ho mirem sector per sector veureu ara ja anem que és com molt més revolucionari del que ens podria semblar. No? I això us ho poso perquè ho separen aquests colors que seria el transport, els edificis, la indústria i l'electricitat. I són els en els que jo ara entraré a explicar-vos. Primer de tot, l'electrificació. Hem de pensar que estem passant d'un món en què podíem fer servir segons quins combustibles com el petroli que portava a fer la gasolina, el gasoil, no? Com coses d'aquestes, a un món en què això no existirà. I per tant el que fem és substituir aquesta demanda per més coses elèctriques. I això és el que ensenya aquesta gràfica. És a dir, això és el que ensenya aquesta gràfica? Sí, ara hi arribarem. És a dir, la majoria de la demanda serà coberta per electricitat, quan abans potser no ho era, hi haurà una gran electrificació de la indústria, del transport, etc. I a més aquesta demanda, segons aquest informe, està coberta per a renovables. Llavors, el que fa aquest gràfic és dir sí, això mateix que ho he de dir, un segon, que no me'n recordo què he escrit aquí. Sí, valent. És a dir, el que està dient és... sí, el d'Ali ho has explicat, és que m'havia perdut jo sola. Que el 2030, és a dir, en 8 anys, haurem instal·lat pues, tants gigawatts d'energia solar... Són 630 gigawatts i d'eòlica 390. Però a mi amb gigawatts em costa molt d'entendre perquè mai sé què és molt i què és poc. Llavors, això voldria dir que hauríem d'imaginar-nos ara el parc solar més gran que hi hagi al món, que segurament és enorme, i n'hauríem d'instal·lar un cada dia.
per arribar al que ens està demanant el 2050. No? Com aquesta és la magnitud de la revolució d'energies renovables que demana que ens mantinguem dintre els límits que ens està demanant la ciència. Després, òbviament, fareu una part del curs que serà els límits de les renovables, els límits dels materials, etcètera, etcètera, etcètera. No? Però per poder electrificar i substituir el consum de combustibles fòssils per cap a energia elèctrica renovable, necessitem una instal·lació solar i eòlica brutal. Transport. A nivell de tot el món, hem de deixar de produir i de comprar els vehicles que se'ls diu de combustió, els que funcionen amb un motor normal fins ara. Més enllà del 2035 ja no han d'existir, no? Que en veritat està molt més a prop del que sembla. No? Òbviament, els països més rics això ho estem fent abans i ja està bé que ho fem abans. Eh? Segurament això s'anirà avançant i el vehicle elèctric com anirà guanyant terreny més ràpid del que ens pensem. I el que és molt interessant aquí és que parla també dels vehicles d'hidrogen. S'ha posat com molt de moda parlar de l'hidrogen, ara tothom parla d'inversions d'hidrogen, hi ha moltes empreses que estan molt interessades en l'hidrogen. Doncs aquí l'Agència Internacional de l'Energia li dona un paper més aviat limitat. Diu, vale, per als camions molt pesats, que amb electricitat doncs, seria impossible moure'ls, sí, hi haurà unes bateries que funcionaran amb hidrogen i farem servir-ho per això. Però la resta, elèctric, no? Cotxes elèctrics, el que sigui, motos elèctriques, etcètera, etcètera, etcètera. No? I aquí és el que fa aquest gràfic. Diu, al final de tot, el que teniu allà a la vostra dreta, serien les motos, els vehicles de dues o tres rodes. I directament considera que tots seran bateries elèctriques. Des del 2020, el 2030, el 2050, és igual. Sempre bateries elèctriques. El que són més aviat, aquesta banda d'aquí, vehicles més lleugers, que això podrien ser cotxes o camionetes d'aquestes de distribució, com les que van per Amazon distribuint coses a Barcelona, etc. Aquí sí que la majoria, òbviament, són elèctriques i deixa que alguna sigui d'hidrogen. I llavors, en el del mig, que són aquests camions que us deia més pesats, aquí sí que és on deixa que hi hagi una mica una mica més d'hidrogen que no només elèctric. No? I m'he deixat que també aquest color més lila és l'híbrid, no? Que encara hi hauria algunes bateries híbrides. El que m'agrada molt d'aquest capítol de transport, i a més l'he fet servir algunes vegades quan em parlaven de l'ampliació de l'aeroport i coses així, és que aquest escenari que estem parlant de l'Agència Internacional de l'Energia assumeix que l'aviació, és a dir, tot el sector aeronàutic, es limita completament per polítiques governamentals. És a dir, que el govern posa una sèrie de impostos en vols comercials que provoquen un canvi cap al ferrocarril, no? Que hi ha una sèrie de polítiques actives per part dels governs per canviar tot allò que es pugui d'avió a tren. No? I després veurem com això ho lliga també amb una part més de canvi de conducta, que no està en aquesta diapositiva. Sí. És a dir, com és una decisió molt conscient per part dels governs doncs, limitar l'aviació. No? Una mica com el debat que comença a haver-hi a França o que també hem vist una mica aquí. Vale, fins aquí era transport. Anem a veure què parla dels edificis. Un altre cop, doncs aquest informe de l'Agència Internacional de l'Energia ens diu que cada any un 2% dels edificis s'haurien de renovar. Renovar vol dir doncs, aïllar-los millor, d'unes finestres més eficients, o posar un aïllant a les parets o a la teulada, no? Com que gairebé no necessitin fins i tot calefacció per funcionar. No? Aquests edificis que es diuen més neutres o més passius. I a més, a part de tenir doncs, aquesta supereficiència energètica que us estic explicant, també haurien d'estar llestos per funcionar amb renovables, és a dir, que tu hi poguessis posar una placa solar o el que vulguessis i que fos molt fàcil no? d'enxufar i de que funcionés. A més, això és una cosa que crec que aquest debat no l'hem vist tant a Catalunya o a l'estat espanyol i sí que està en altres països europeus, és què passa amb les calderes. No? Nosaltres ens escalfem molt amb gas. No? La majoria de sistemes, de fet de cuina també, però de calefacció funcionen amb gas. I clar, tot això s'ha d'electrificar també. No? Per això parlàvem de que l'electrificació era una part molt important. Això, per exemple, sembla que era Finlàndia, i si no era Noruega, no me recordo,
va tenir un moment així de transició molt, molt forta en què van decidir deixar d'apostar per les calderes de gas i gairebé la majoria de població ara té calderes que funcionen elèctricament, no? I aquí també ens posa un objectiu a nivell global, aquest informe, que diu tota caldera que funciona amb combustible fòssil ja no s'instal·la més a partir de 2025, que és ja, no? Com hauríem d'estar tenint un debat molt, molt potent a casa nostra de que, com ens escalfarem, i créixer aquesta cosa que s'hi diu les bombes de calor, no? Que són les que funcionen amb electricitat. I diu que pues, això, la majoria de demanda ho serà així ja el 2045. I llavors, aquest gràfic amb tants colors, és que no, tampoc us vull liar molt, però el que fa és dir... a veure, un moment, Global Financial... Sí, és dir, el 2030, 2020, 2030, 2050, a dalt, segons el tipus d'ús que se li fa, i a sota, per tipus de combustible, on ens trobem pel que fa a l'edificació. No? I el que veiem és que per tipus d'ús, tot aquest verd clar primer que tenim es va reduint perquè això és la calefacció de l'espai, no? I si tenim un edifici molt eficient no cal que fem una calefacció de l'espai i en canvi, doncs, per exemple, el blau aquest més fosc, que seria com l'ús d'una nevera o d'un secador, això pues, segueix existint perquè segueixes connectant coses d'electricitat. No? I a sota, en les tres de sota, veiem com canvia per tipus de combustible. No? I veiem que aquest lila fluixet, que hi ha el 2020 i el 2030, que és el gas natural, desapareix perquè el que estem fent és electrificar-ho tot, no? com explicàvem amb les calderes. Vale. I ara ve el més difícil de tots. O sigui, fins ara electrificar-ho tot estava bé, potser aïllar les cases, però la indústria aquí sí que hi ha. Això és un dels grans debats avui en dia, de fet és molt interessant i podríem fer una xerrada només sobre això, el que passa que jo no sóc un expert en indústria. Però hi ha molta indústria per la qual no se sap com es farà. No? I podríeu pensar, bueno, però necessitem ciment o acer. No? I és veritat que en els països més rics o desenvolupats no hi ha tanta indústria de construcció, encara que déu-n'hi-do, però clar, hi ha molts llocs del món on encara s'està construint moltíssim, tant en infraestructures com cases o el que sigui. No? Com, costa una, saps, com és difícil de veure, però bueno, és una indústria que segueix existint i que existirà. No? Llavors, sobretot aquestes tres, la indústria de l'acer, la indústria cimentera i la indústria química, són les principals dintre el sector més industrial, més contaminants, són un 70% de les emissions d'aquest sector. I de fet, els escenaris que mostren no són gaire prometedors, en el sentit que ho basen tot en que hi hagi una tecnologia que agafi el carboni, les emissions de gasos d'efecte hivernacle que surtin d'aquesta indústria, la capturi i la posi a algun lloc. No, això és una de les grans promeses tecnològiques del futur, que puguem posar una espècie de manguera a una indústria i que els fums se'n vagin per alguna altra banda i puguem acumular allò en forma d'alguna cosa. No? D'això s'estan fent proves a nivell com més teòric, com més a baixa escala. No sé si acabarà de funcionar, jo no hi crec gaire, però demostra que la indústria de moment no té una altra... No? Si no poden projectar cap al futur en aquest informe, és que no s'imaginen encara una altra manera de poder fer una transició industrial. No? Amb el que sí que hi ha una mica més d'esperança, si li volem dir així, és amb la indústria de l'acer, que és per això que té com unes ratlles verdes més grans, perquè sí que s'està aconseguint fer acer. Per fer acer necessites fer servir carbó, que és un problema perquè no volem fer servir carbó. Llavors el que s'està fent és substituir per hidrogen i està funcionant. Llavors ara mateix hi ha algunes plantes de cer que ho estan com testejant, però bueno, potser podria ser que en el futur funcionés. No? Però bueno, com sempre que parlo amb experts d'indústria, el que em diuen és el que posa com en el segon paràgraf, que l'important és que si han de sortir tecnologies que ens ajudin a descarbonitzar la indústria, sigui la captura de carboni o sigui el que sigui, han de sortir... a veure, que no m'equivoqui ara... Ah, sí, jo tinc sorpreta amb negreta. Vale. Han sortit com en aquesta propera dècada, no? Els propers 10 anys. Perquè
per la manera com funciona la innovació també industrial i per com estan les fàbriques avui en dia, si aconseguim que en aquests propers 10 anys, quan s'hauran de retirar moltes fàbriques actuals, entri una tecnologia nova, doncs no construirem coses amb el mètode antic, sinó ja construirem amb el mètode nou. No? Serà com el bon moment per canviar certs actius envellits. Llavors, no ho sé, jo crec que és el tema més complicat i que veurem molts canvis en els propers anys perquè s'està posant com molt de focus en el sector industrial, però que realment no és el que ho té més ben resolt, com podríem estar parlant de l'electrificació, etc. Espero no haver-vos complicat molt amb la meva explicació, si no ja m'ho preguntareu. Vale, i amb això acabaré sobre aquest informe i així us posaré exemples. I és molt interessant perquè acaba parlant dels canvis de comportament necessaris. És a dir, diu, per exemple... Un moment, els canvis necessaris... Ah, sí, vale, ja me'n recordo, perdoneu. El que diu és que, sí, que els canvis de comportament són molt necessaris per fer aquesta transició, no, a nivell, no només parla a nivell individual, en plan, ai, t'has de recordar de pagar la llum quan surtis de l'habitació, no només això, sinó també com a nivell empresarial, etc. I diu que la majoria d'aquest canvi, és a dir, unes 3/4 parts d'aquest canvi, vindrà perquè hi haurà una política darrere bastant forta. No? És a dir, doncs el govern posa tal política i per tant doncs, tots ens acostumem a seguir-la, igual que quan es va prohibir deixar de fumar en espais tancats. No? I de fet es considera que això són unes 3/4 parts d'aquestes emissions que es podien reduir o que es podrien estalviar serien perquè hi ha hagut una política darrere. No perquè esperem que el ciutadà individual o l'empresa un dia es llevi i pensi que ha de fer més. No? I, de fet, el que em sembla molt interessant és aquest últim paràgraf que diu que al voltant de... Sí, que només hi ha un 10% dintre d'aquesta reducció d'emissions relacionada amb el canvi de comportament, hi ha una part molt petita, és un 10%, que sí que necessita una inversió de tecnologia. No? En plan, bueno, doncs hem de fer més trens o... La resta es pot fer sense que hi hagi una inversió més tecnològica darrere. No? És més aviat una qüestió de política i de canvi de comportament que ja es pot fer avui en dia, però no cal que hi hagi una infraestructura. I aquí em posa d'exemple, amb un cas que sí que necessites infraestructura, que és això, no? El canvi d'un vol més... doncs un vol regional que pot passar a ser un tren, no? Que pots agafar un ferrocarril i que sí que requerirà, doncs, aquí parla de construcció de 170.000 quilòmetres de vies fins a l'any 2050, no? Que és multiplicar per 3 totes les vies de tren que tenim avui en dia el 2020. Valen. Fins aquí, com una mica, no sé si massa desglossat o no, ja m'ho direu, com, què hauria de passar en diversos sectors perquè poguessin fer una transició energètica, no? Ja veieu que alguns és més complicat que d'altres, i anem a veure què passa en certs països, i a veure si tinc temps de fer la majoria abans de que haguem de callar. Exemples. Ah, vale, però abans volia parlar un apunt sobre l'expansió renovable al món, només perquè entengueu per on vaig. Això és la instal·lació renovable al món. En la línia vertical teniu megawatts i en la resta dels països. I veieu com la Xina és la gran líder d'instal·lació renovable sense diferents, no? Sense precedents, sense tenir competidors. Seguida dels Estats Units i, de fet, a Espanya no sortim al gràfic. I si ho mirem per regions també, la regió que veieu que sempre que va creixent és Àsia en general, que és aquest vermell fort que hi ha a dalt, i la resta ens mantenim bastant igual o creixem una mica. Europa és aquest verd, lleig, gris que hi ha just sota de l'Àsia i sí que creix una mica però no té res a veure amb el creixement que té l'Àsia pel que fa a energia renovable, no? Com si parlem de transició. I això és una de les poques gràfiques positives que us ensenyaré avui, que és la... No me recordo quina institució és. Bueno, cada any es publica una espècie de previsió de com de barata serà l'energia solar. I cada any no l'encerten, perquè fan una sèrie de previsions, diguéssim, pues el 2010...
quan ens pensàvem que seria de cara a la Surar el 2040? I no, com anem preveient el que passarà, i sempre... Ah, no, però és, perdó, sembla que ho estic explicant al revés. Ai, no, no és, el, és que aquesta no és de gràfica de preu, perdoneu. Ai, que em diu. Això és la previsió d'instal·lació de renovables, no de preu. Que també seria, o sigui, el de preu seria completament cap al revés, per això no tenia sentit. És a dir, cada any ens pensem que instal·larem molt poca renovable, per això hi ha tantes línies com en horitzontal, perquè ens pensem que l'energia solar s'instal·larà una mica i anirà com sempre instal·lant-se en poca, i cada any superem aquesta previsió i cada any se n'instal·la més del que ens pensàvem. Llavors, que és molt divertit perquè, jo què sé, el 2020 diuen sí, s'instal·laran no sé quants megawatts, gigawatts, perdó. I l'any 2021 surt la mateixa agència dient, bueno, en veritat més, no? I com cada vegada ens imaginem la transició de manera molt més ràpida. I em sembla molt interessant. Per tant, la previsió de creixement solar és més que exponencial i no ens hem de creure gaire les previsions perquè cada any les actualitzen i, a més, a l'alça. Ara sí, transició a Catalunya, i m'he posat a riure quan he escrit el títol i ho he posat així. Què estem fent a Catalunya? No? Començarem aquí amb aquest exemple i a veure si tinc temps de fer-vos els altres dos. Primer de tot, per emmarcar a nivell d'estat espanyol, la producció renovable és d'un 44%, això és en la gràfica del 2020, i el que sí que us emmarcava aquí sota és que el gran problema que tenim a nivell d'estat espanyol és que tenim molta més potència que la demanda que necessitem. És a dir, tenim 110.000 megawatts instal·lats, però tenim una demanda de 40.000. No? Llavors, s'haurien d'anar tranquils, doncs, així parlant ràpid, que no podíem començar a tancar algunes centrals de gas, no? I llavors ja passaríem a les energies renovables més ràpidament. No? Però bueno, això seria com el percentatge renovable a nivell d'estat espanyol. Si ho mirem per comunitats autònomes, veiem com, i això és en percentatge, veiem com doncs, Castella i Lleó, Andalusia, Galícia, Castella-La Manxa van bastant per davant de Catalunya. Fem una transició bastant lenta. I llavors anem a entendre una mica què passa a Catalunya. No us vull liar molt, La idea és, aquí veieu carbó, petroli, tota la sèrie de fonts i per què serveixen. No? Pues algunes van perquè entenguem que no només estem parlant de fer electricitat perquè arribi doncs a la llum que ens està il·luminant ara. No? Pues hi ha part dels derivats del petroli que sembran a una refineria i que llavors sí que va a consum. Però aquest consum pot ser doncs, químic o el que sigui. No? O hi ha una part de nuclear que sí que va a generació elèctrica, però hi ha una part que es perd en pèrdues. No? Com és una mica el mapa de què passa en un sistema energètic. Llavors, entenent que no només parlem de l'electricitat, el consum d'energia primària a Catalunya, però això no només és l'electricitat, seria el que veiem aquí, no? Que hi ha un gran consum de petroli, és el 46%, després de gas natural, després de nuclear amb un 24% i després de gas natural amb un 22%. I, de fet, les energies renovables són el taronja, que són un 5,4%. I aquí ho veieu amb consum d'energia final. És a dir, ara sí que ho dividim per sectors, una mica com ens intentava relacionar abans, i veiem que un gran consumidor d'energia és el transport. No? És el 45% i per això és a vegades molt difícil pensar en aquesta transició si no ho tenim en compte doncs, el transport. Després va la indústria amb un 25% i després doncs, hi ha la part més domèstica o de serveis, etc etc etc. I de fet, amb el gràfic que sí que es veu anualment, no només el rodó, veieu com el transport que és el taronja bueno, pues ha crescut no? I està creixent en els últims anys, mentre la indústria doncs, està més estancada o es queda més plana o baixa una mica. I ara, això potser és el que tothom volia saber, que és el desplegament d'energia renovable a Catalunya. No? Això són els diferents objectius que s'havia marcat a la Generalitat i si els hem complert o no.
El que venia a dir és, hauríem de mirar la línia aquesta rosa, que és l'objectiu europeu del 20%, i nosaltres ara mateix estem amb un 9,9% d'energia renovable, diguéssim, de consum d'energia final, no? Com ho posa allà. És a dir, el pes real que acaben tenint les renovables en el nostre sistema elèctric. Energètic, perdó. I de fet, si mirem aquesta línia de puntets blava, això és el que diu el pla, diguéssim, estratègic d'energies, d'implementació d'energies renovables a Catalunya, i hauríem d'estar, no, si ho mirem directament, hauríem d'estar molt més amunt. La idea és que el 2020 volíem estar més o menys igual que els objectius europeus, que seria això d'un 20%, i no hi hem arribat, òbviament, com demostra la gràfica. De fet, si ho desglossem una mica, quan parlem d'energia elèctrica a Catalunya, doncs la majoria la principal font d'energia renovable és l'energia hidroelèctrica, que és un 12% d'aquesta energia renovable, després eòlica, i llavors hi ha una part molt petita de fotovoltaica, que són aquest 1,1%. No? I potser la part que m'ha agradat més de buscar les dades de Catalunya ha sigut el que ve ara, que és com ha pujat l'autoconsum en els últims 2 anys. Com potser l'única cosa que us dono d'esperança per la transició energètica a Catalunya. No? Com el 2020 la instal·lació fotovoltaica, no, es veiem els anys, i com el 2020 de sobte hi ha una pujada, tant de número d'instal·lacions com de potència. No? Volem dir que de sobte, no sé si per un canvi de polítiques o si perquè la gent hi ha... No? Jo crec que hi ha les dues bandes, no? una part de canvi de polítiques i una part de conscienciació. La gent està instal·lant molt més autoconsum, no? Pues jo em poso la meva placa, la meva teulada, que abans, i a més el 75% d'aquestes instal·lacions són molt petites, són de menys de 5 kW i per tant són domèstiques, és d'ús més aviat particular. No? I això us ho explico perquè ara anem a parlar molt breument d'Alemanya i així tenim temps per preguntes. És que em queda Alemanya i Sud-àfrica, però no vull fer les dues. Teniu alguna preferència si parlem d'Alemanya o si parlem de Sud-àfrica? Alemanya? Sud-àfrica és molt interessant, però en parlarem un altre dia, doncs. Molt ràpidament. O sigui, hi ha aquesta paraula, l'Energiewende, que és la transició energètica a Alemanya. Fa moltíssims anys que se'n parla, és un concepte que els hi ve gairebé dels anys 80, no? Com és aquesta idea darrere de hem de canviar les fonts d'energia per les quals, no, fem servir a Alemanya, i és aquesta estratègia de passar del carbó i l'energia nuclear, que era el que més hi havia a Alemanya, i passar a les energies renovables. Els objectius me'ls salto, i això també. I això és un dels resultats d'aquesta transició energètica. No? Veiem com l'energia renovable, que és aquest groc de sobte, ha pujat moltíssim la producció del que significa en tot el mix alemany, sobretot a partir dels anys 2011 o així, i com ha superat en producció el gas, no? La nuclear, etcètera, etcètera, etcètera. No? Com ho han fet? No? Perquè era com és que Alemanya això ho ha fet? Si a més sempre es fa la broma de però si no tenen tant de sol, com ho han fet? Vam fer una llei fa molts anys, i aquesta llei és del 2014, d'energies renovables, que el que feia era garantir als productors un rendiment molt alt de la seva inversió. I això hi ha dues coses concretes que ho aconsegueixen. Un és que el pagament que tu reps per quilowatt-hora, de quan no, tinc una placa solar, produeixo electricitat, i per tant la injecto, si vull, a la xarxa, i l'Estat em paga diners. No? Doncs aquests diners que em paga l'Estat estan garantits per llei, el preu és aquest, no? I te'l marquem, i per tant això feia que les renovables passessin a ser molt, molt beneficioses. No? Van posar com una tarifa molt, molt bona per fomentar l'energia renovable en quant a econòmica, també. I a més, van fer que l'accés a la xarxa fos prioritari. És a dir, que en moments
en què hi ha més accés d'oferta, no? Que hi hagi moltes coses generant electricitat. Doncs, perquè hi ha una nuclear fent electricitat, perquè hi ha solar, perquè el que sigui, les renovables tenen prioritat. I són les primeres que l'Estat comprarà perquè siguin les que formen part del sistema elèctric. I per tant també era una manera d'incentivar que es produís energia renovable. El que fa Alemanya és cada any fer una revisió, això és com una mica el que els diuen els experts. Doncs amb aquesta part de la transició no has anat tan bé, amb aquesta o altra, m'ho salto més ràpid. El que em sembla molt interessant és què diu l'opinió pública d'aquesta transició, no? I de fet, una mica la conclusió és, els alemanys estan superconvençuts de la transició energètica, o sigui, té un gran suport popular, diguéssim, però amb els anys ja hi ha una part que no està tan contenta, de fet, fins i tot un 65%, i diu que fins i tot la transició hauria de ser més ràpida del que el govern està fent. Cosa que és molt interessant, no? De dir que el gran suport que té, però com, depèn de com ho facis, ja no estan d'acord amb com està fent el govern perquè ho farien més de pressa i tot. De fet, l'interessant de la transició alemana és que el sistema, per com es va pensar, era molt, molt, molt descentralitzat. Va començar sent el 50% de la producció renovable sent de petites famílies, cooperatives, molts pagesos, no? Com coses així, que sí, és el que subratllava aquí. I després aquest percentatge ha baixat una mica per uns canvis que ara veurem, però bueno, està al voltant del 40% i pico, no? 43%. Vull dir que és molt elevat la participació ciutadana que tenen les energies renovables a Alemanya. Quins problemes hi ha hagut pel mig? Per què la ciutadania com no acaba d'estar... Saps? Com, si és una cosa que ve del 2014 i ara ja comencen a no estar tan contents, Hi ha una part que s'ha liberalitzat més i per tant ja és més difícil que aquesta propietat sigui ciutadana, es pot seguir fent, però ja no porta, ja no és tan fàcil ni porta tants beneficis. A més, un altre dels problemes que té aquesta transició i que és el que marcaven els experts en aquella taula que us he ensenyat, és que estem avançant en transició més aviat doncs, elèctrica, no? Estem substituint per solar, etc, però el transport no s'està fent prou, amb temes més de calefacció, d'edificis, no? Com són les parts més difícils d'aquesta transició i Alemanya no està encara trobant la manera de com fer-ho ni de com finançar-ho, etc. I a més, un altre dels problemes que està tenint Alemanya amb aquesta transició és una gran oposició a l'implementació de molins de vent, perquè se'n van instal·lar moltíssims en el seu moment, de fet el nord d'Alemanya està molt ple, i a més, per problemes de regulació, que ara no hi entrarem, doncs que fan que els preus siguin més elevats i tal, ha fet que hi hagi bastanta oposició als molins de vent. I ara us ensenyaré una cosa que he vist avui i he flipat molt, i així compartireu la meva emoció amb mi, i és que avui mateix Alemanya diu que els seus objectius de tancar les plantes de carbó, de les plantes nuclears, potser no són factibles perquè, bueno, amb aquesta situació, amb Rússia, amb la dependència del gas, etc., potser ens hem de quedar les nuclears, no? Quan la gran política alemana, com hem vist al principi, era tanquem les nuclears molt d'hora, sobretot després de l'elecció de Fukushima, i centrem-nos en fer energia renovable, no? Doncs avui Alemanya deia, no ho sé. Però, al cap d'unes hores, surt Alemanya i diu, bueno, doncs mira, saps què? Farem una llei que avanci el nostre objectiu renovable i digui que el 2035 tindrem 100% energia renovable. El 2035 és ja, no? Com han de fer un desplegament brutal, no? Llavors, per mi és una mica un senyal de què passa quan interacciona la geopolítica mundial amb la política climàtica d'un país, no? Doncs que en poques hores han començat aquí a fer declaracions. Suposo que aquesta és la final, ja, no sé, ja ho veurem a les notícies els pròxims dies, però bueno, sembla això, no? Que Alemanya està fins i tot anant més enllà en els seus objectius de transició energètica. Llavors, per acabar, em saltaré a Sud-àfrica, ja us ho explicaré un altre dia, però volia com tancar i parar de parlar i que em feu preguntes, com intentant emmarcar tot el que hem dit. No? Primer de tot, transició energètica. Hem dit que no anem prou de pressa per als objectius climàtics necessaris, que alguns sectors ho tenen més fàcils, doncs electricitat, renovables, això és molt fàcil, però indústria, edificis, transport són els grans problemes
d'aquesta dècada, sobretot la indústria, el transport, bueno, i estem ahir. Tot i tenir aquesta la tecnologia, no? Hem dit, els preus de les renovables són molt baixos, sobretot a Sud-àfrica, que no us he explicat. Les previsions augmenten cada any de la instal·lació, però tot i així, no, tenir només la tecnologia no fa que es faci una transició. Mireu Catalunya, no? Lo lents que anem, mireu Alemanya els problemes que tenia amb la societat. És a dir, hi ha una part més de política pública, d'acceptació de la població, també de justícia de la transició. Aquest és un dels problemes que no us he explicat de Sud-àfrica. No? Hi ha molta oposició a la transició perquè no es considera que està sent justa, perquè se la vol quedar l'empresa estatal. Després hi ha la part de responsabilitat de qui ha de fer abans d'aquesta transició i qui l'ha de pagar. No? Els països més contaminants tenim una responsabilitat per haver creat el problema. No? Està clar que pots fer la transició per dependre menys de Putin, valen, però la part de canvi climàtic ens pertoca també. No? I no només com a països més rics, sinó com a persones més riques. No? I veiem la desigualtat interna dels països. I qui finança aquesta transició és un dels grans dilemes. No? A Sud-àfrica s'està creant un marc que vagi en aquesta línia de com es financia, però bueno, calen estructures multilaterals grans, no? A nivell internacional. Parlàvem de la necessitat de la cooperació internacional quan parlàvem de l'informe de l'Agència Internacional de l'Energia. I aquestes àrees de cooperació han d'anar més enllà de bueno, et dono diners i així ho hem arreglat tot. No? Han de ser més enllà de l'economia. Estem parlant de què fa que s'activi aquesta transició. És jo què sé, no tenir patents a la tecnologia i que llavors sigui més fàcil, és aquesta transferència tecnològica. És, per exemple, temes com més, no sé com dir-li, com més financers, com quan et costa a tu accedir a capital, com de car és per tu si ets un país en desenvolupament. O més temes de definició de què és el que estem fent. Segur que us he sentit a parlar de la taxonomia de la Unió Europea, no? I que està intentant està definint que el gas i les nuclears són tecnologies verdes, no? Sí, com definir què entenem per una cosa o l'altra també afecta completament com estem fent una transició o com no l'estem fent. No? Llavors, potser la idea que vull que et tringueu d'aquesta xerrada que intenta com començar el curs és veure que només tenint la tecnologia i només veient el problema no actuarem, no? Que hi ha una sèrie de problemes polítics, econòmics, socials, el que sigui, que faran que sigui molt més complicat del que podria semblar-nos en paper. I ja està, i us deixaré que em feu preguntes perquè, si no, se'ns farà molt tard. Moltes gràcies. Dir a la gent que està seguint des de... Ara és el torn de preguntes i dir a la gent des de casa que també a través del chat podeu fer les vostres preguntes i que jo les puc rebre aquí i també li farem arribar. Llavors, doncs, quan vulgueu, tenim uns 20 minuts. Així que aprofita el poc temps que queda. Pregunta molt, molt complicada, però si vols pots respondre un sí o no, però si creus que es pot fer aquesta transició mantenint el sistema socioeconòmic que tenim. No, però crec que per argumentar-t'ho necessitaríem una xerrada sencera. Però sí, hi ha una part que té a veure com amb tota la part de dinàmiques de poder que explicàvem, no? Nord-Sud, hi ha una part que té amb coses que no hem parlat, no? D'accés als materials, que una part que té a veure amb l'obsessió pel consum i pel creixement, no? Que això també parlareu en el futur, però jo crec que hi ha un canvi de paradigma molt gran i que la transició energètica ho permet. Vull dir, si totes les transicions energètiques fossin com l'inici de l'alemana, en què tot era gairebé propietat comunitària, doncs estaríem... De fet, és una de les grans pors de la indústria energètica. No? Llavors, crec que ja és com molt revolucionari per si ho fem bé. Hi havia algú? No, jo volia enfatitzar...
Bueno, segons el que has explicat, es podria dir que la transició energètica s'ataca des de dues bandes. Hi hauria una part que és la tecnològica, en la qual es desenvolupen tecnologies cada vegada més netes, etcètera, etcètera. I després hi ha la part aquesta del comportament, que jo diria que hi has entrat, però tampoc massa. I jo he de reconèixer que és que per mi és aquest el conundrum de tot. Perquè la part tecnològica, per dir-ho d'alguna manera, si poden muntar models de negoci al voltant, el que és el sistema que tenim ara, que incentiva aquest altius fortius tibius, que les coses siguin més còmodes, etc. Jo crec que ja hi porta. Es podria dir que inclús a Europa, tal com ho veig jo, la dreta o la part conservadora de l'espectre polític ja ha comprat això des del punt de vista de la tecnologia. Però per mi el gran repte és l'altre, és a dir, jo crec que per poder arribar a aquestes baixades de temperatura o de graus, sí que hem de ser més frugals individualment. I jo crec que això, si comencem a dir no, que ho paguin els rics, no, que ho paguin els no sé què, vale, però jo crec que al final això el que hem de saber és que no són les empreses que ho tenen malament, són les empreses i nosaltres. És a dir, si jo en comptes de posar la calefacció a 22 graus la poso a 18 i em poso un jersei, doncs ja estic contribuint. Si jo agafo menys el cotxe, ja estic contribuint. I aquí és on per mi és el gran repte, perquè això fa molta mandra, per dir-ho d'alguna manera, no? Individualment. I jo personalment és aquí on veig el gran repte. Sí, fa molta mandra seria la frase, perquè hi va haver un estudi fa poc, així, dels estudis d'opinió que fan a nivell d'estat espanyol, i era, no?, com, no me'n recordo, però un percentatge molt elevat de gent que està a favor d'una transició energètica, 90% i escaig, m'és igual, m'ho invento. I en canvi era, bueno, però si et fem fer coses, posem impostos i no sé què, quan vols fer? I llavors era quan baixava el percentatge. Sí, el que m'ha passat amb això és que, com que jo ho explicava des del punt de vista de què diu l'Agència Internacional de l'Energia, clar, ells ho posen com a, i em sembla un vector que els ha quedat molt guai, no?, que parlen de tota aquesta importància de les polítiques i tal, però estic d'acord amb tu, jo sóc molt defensora de dir, com estem parlant d'un canvi de sistema cultural gairebé, no? I jo crec que ho veureu més amb l'Emilio Santiago, no?, amb gent així, parleu més de creixement i així, però per mi va això, no?, com no sé si mai podrem produir tantes renovables com per canviar tot el sistema elèctric i, per tant, millor que decreixem també, no? Però també, vist des d'un punt de vista internacional, per mi té molt de sentit com poder parlar de les dues coses alhora, perquè per mi sí que hi ha països que tenen dret a seguir creixent i nosaltres ja no, no? I llavors, per això em sembla interessant dir, bueno, doncs, quedeu-vos vosaltres aquesta capacitat de poder desenvolupar-vos, si volem dir així la paraula, no sé, accés a l'electricitat, jo què sé, aigua potable, m'és igual. I nosaltres fem el favor de créixer en consum, no? Llavors, per mi seria... Estic completament d'acord. Tenim alguna pregunta per això, vale, també? La primera és, creus que hi haurà prou recursos naturals per la fabricació de totes les plaques solars necessàries? Per exemple, posa l'exemple del liti en la seva producció. Molt guai, perquè tothom em pregunta coses que parlareu després del curs i llavors jo crec que com donarà perquè pugueu seguir. Però jo crec que això ho parlarà molt bé l'Alicia, que en sap més que jo, però jo estic convençuda que no, no? I que aquí hi haurà el gran problema. I que jo desconec més, doncs, la capacitat de reciclatge, reutilització, si es podrà fer millor el futur, no? Ell és una persona més tècnica que segur que ho veurà, però jo si miro ara així, no?, com quant de liti hi ha al món i quant necessitem per fer aquesta transició renovable, per parlar de liti, però n'hi hauria molts d'altres, òbviament que no és possible. No? I llavors aquí comença el joc de quan podrem crear, quan haurem de decréixer, quan la resta serà més aviat col·lapse, no? I llavors aquí ja no puc predir el futur, no?, com ja em sembla impossible, però és una part molt important d'entendre i de planejar en aquesta transició. Vaig amb tu després. La Laia també pregunta pel xat que en les darreres diapositives parlaves de la importància i del pes que té el transport. Uh-huh. I pregunta com es desglossa aquest percentatge, és a dir, si és una cosa més de l'aviació, dels vehicles com el cotxe, del transport industrial, dels camions... Sí, és una bona pregunta i la veritat és que la resposta és que el transport per carretera, encara que ens sembli estrany, és del més important. No? L'aviació juga un paper molt petit,
El que passa que bueno, després el podríem desglossar de veure qui és que vola més sovint, no? Com podríem tornar a fer tot l'anàlisi, però la importància, i que és complicat, és tota la magnitud de cotxes que hi ha i que hi haurà en el futur, no? Perquè cada vegada hi ha més cotxes al món, que passin a ser pues, transport públic, o bicicleta o anar a peu, el que sigui, i què fem amb la resta del transport, que no pugui ser així, no? Pues, quants cotxes elèctrics hi han d'haver, o quin tipus de transport hem de fer servir, etc. Però la majoria estem parlant de transport de carretera. Digues. Hi havia un altre abans? Ah, val, d'acord, no l'havia vist. Sí. Bé, molt interessant tot, totes les gràfiques i tot el que ens has explicat. Crec que el tema de qui gasta més ha quedat claríssim, no? Aquest 1%, però jo em volia referir a la Agència Internacional de l'Energia. Crec que el que diu, sincerament, sense ser cap entès, és un conte de fades. Perquè si preveu de que encara pujarà més l'energia, és el que tu deies, bueno, jo em sembla que no hi ha superfície terrestre en el món com per posar prou plaques per arribar a aquesta substitució dels combustibles fòssils per energia renovable. Per tant, aquí estem llançant o estan llançant la pilota cap endavant sense prendre cap decisió. Els plaços de 2030, 2050, sense marcar què farem aquest any i obligar a que això es passi, jo crec que és fum, per dir-ho d'alguna manera. Però, clar, una de les coses que m'ha fet gràcia és precisament aquest canvi de consum, no? Aquesta mentalitat. Això ho diu l'agència aquesta. Això què vol dir? Es prohibirà tota la publicitat sobre cotxes, etc. Estaria bé. Perquè ara resulta que tenim notícies a TV3, no? Per exemple, que diuen, ens alerten sobre el canvi climàtic, un moment, tallem i 3 anuncis de cotxes. Bé, tot això demostra que és impossible. Jo, la meva pregunta és possible aquesta transició energètica si no hi ha una transició social? Perquè de totes, per mi, el principal problema va cap aquí. És a dir, o es prenen mesures, però amb aquest que es gasten tant, aquest 1%, o no serà possible la transició. Però deixo la resposta. No, és molt interessant. Com jo ara treballo amb molts equips que es dediquen a fer aquestes projeccions al futur, no? I a mi també em semblen com molt de, bueno, però com, per què serveix això? I com la conclusió que més m'agrada de la que traiem això és que com que la política climàtica necessita un llarg termini, no? Tu necessites saber que arribaràs a 1,5 graus d'escalfament, no? Que no superaràs això, va bé pensar en el futur, però per decidir el present, no? De dir, és que com que hem d'arribar a 1,5 graus, ara no pots extreure més petroli, no? Com a mi m'agrada molt aquest joc, no? Que llavors sí que, per això sí que em sembla interessant poder parlar del 2050, perquè llavors et diu, doncs això, no? No pots extreure més petroli o ja no pots vendre més vehicles de combustió, etc. No? Llavors, per això crec que és per el que sí que pot servir una mica aquest anàlisi, però la teva pregunta era, i a més és com una mica semblant a la reflexió que hem fet abans, no? De per mi el més important és la transició més, digue-li social, digue-li cultural, digue-li, no? Com aquest canvi d'estil de vida que hem de fer, i això com vol dir canviar com pensem, eh? I allò dels anuncis em sembla molt bo. Jo moltes vegades m'enfado molt perquè quan jo us hi fixareu tots quan arribeu a casa avui, el Telenotícies, no sempre, però moltes vegades surt un anunci de BP, que és una empresa petrolera. Quan hi ha el compte enrere que comenci el Telenotícies, hi ha un moment que hi ha uns quadrats que giren i surt Ultimate BP i jo, bon dia, saps com? Sí, com... Jo crec que serà un, o sigui, que hauria de ser un canvi com molt, molt més fort, no? Igual que pues, el tabac ja no està ben vist, o no ho sé, com alguna cosa així com molt més forta que no estem veient avui en dia. Però bueno. Per aquí, digues. Hi havia una pregunta aquí abans. Ah, val. Ah, val. Bueno.
Hola, bona nit, Anna. Gràcies per la teva presentació. Soc l'Ariel, jo vinc de Bolívia. I, bueno, em sembla que aquests objectius de transició energètica és molt important, és imprescindible de poder conjugar-los amb la justícia ambiental. No? Com ja havia una pregunta abans, està el tema del liti. Bolívia, hi ha un triàngulo ahí mortal entre Bolívia, Xile, Argentina, el triàngulo del liti, i el govern de Evo Morales estava publicitant molt abans de la caiguda i del derrocament que va sofrir, pues, este futur del liti. Llavors, si és que volem anar a una transició energètica repetint els mateixos, la mateixa matriu d'explotació del sur, d'injustícies socials i ambientals en el sur, a costa, per oferir pues una transició al nord amb menys fum, no? A les ciutats de Barcelona o Múnich o qualsevol, o Londres, això no és una transició, no, no és una transició veritable. I l'altra cosa, m'agradaria saber què penses d'això, Anna. I l'altra cosa és que també aquesta madre cultura que ens suporta i que, ens fa pensar, conceptualitzar coses com les energies renovables, no? Seria molt important pensar què són energies renovables, oi? En un dels teus quadres parlaves de l'importantíssim creixement de la Xina en termes d'energies renovables, que és el primer, el segon crec que hi era els Estats Units i el tercer Brasil, no? I si pensem que hi ha darrere d'aquest creixement de les energies renovables del Brasil, és que està a la cuenca del riu Amazonas. Hi ha innumerables represes en l'Amazonas, no? En el riu Madera, el mateix a Colòmbia, a Bolívia, al Perú, que realment no respalden aquesta proposta d'energia renovable. No són ni ambientalment, ni socialment, ni ecològicament, ni econòmicament sostenibles. No? Vale, si no sabia si volíeu fer com diverses preguntes per com anar accelerant, que em sap greu, que si no tindrem temps. Estic completament d'acord i crec que ho em poso sobre la taula. Algú que us anirà, vull dir, segur que us anirà sortint moltíssim sobre el curs, que és com la relació nord-sud dintre... Pues, que al final, si la relació nord-sud funciona per qualsevol cosa que estiguem parlant de la nostra vida, no? Com, i en aquest cas doncs, també travessa tota la transició energètica. O sigui, per mi, el més interessant de parlar de canvi climàtic o de transició és que és un vector que xoca contra un sistema ja existent. I, per tant, el que fa és fer més grans i emportar-se al mateix sistema de desigualtat. No? I, per tant, si ja vivim en un món que té una gran desigualtat nord-sud, que està fent és pues, perpetuar, no? Pues això que dius tu de anem a buscar els recursos en certes economies, anem a extreure minerals en llocs i a contaminar les seves aigües, a matar la seva població indígena, no? Com tot aquest neocolonialisme energètic, no? Està allà perquè vivim, sí, no? Perquè el món és així, llavors el que fem és fer-ho més gran amb un impacte com el canvi climàtic o com amb aquesta transició, no? I ara mateix com no crec que sigui un tema prou a l'agenda, no? Com no crec que hi hagi empreses que estiguin dient, "Ai, no, doncs no vaig extreure liti a Bolívia, al triangle, no? De Xile, etc. Per això." I això posa una gran dificultat a la transició, perquè s'està parlant d'extreure tot el liti que puguem, tot el cobalt que puguem, per tal de poder fer totes les energies renovables, i això porta una sèrie de conseqüències, no? I el mateix amb el que comentaves de les preses hidràuliques. I això està passant molt amb l'hidrogen. Sí, per generar hidrogen tu necessites molta energia elèctrica. Llavors el que es vol fer és en certes parts d'Àfrica subsahariana que poden produir molta energia elèctrica, ja sigui perquè hi ha una presa o perquè hi ha una gran extensió d'energia solar, aprofitar allò, generar hidrogen i llavors exportar-lo cap a Europa.
No? Com estem inventant un sistema global que perpetua aquest sistema que tu comentes, no? I no sé, saps com afegeixes una capa més de complexitat en tot el que hem parlat i no sé com ens ho farem. Com, no, si tu tens la solució, després me l'expliques, però tens raó, completament. Sí, sí. Tenim algunes també pel xat. Hi ha també preguntes sobre la relació nord-sud, com comentaves, que de fet plantejava algunes persones al xat de per què diem països desenvolupats o rics els que més consumeixen i en canvi no ho fem, diguéssim, amb els que anomenem subdesenvolupats, però que aquí veiem que no contribueixen tant al canvi climàtic. I que això també hi ha reflexions del Joan Martínez Alier o de l'Arcadi Oliveres en aquest sentit, comentaven. Uh-huh. I d'altra banda, una altra pregunta es planteja com veus les polítiques de la Unió Europea en el sentit, entenc, en referència als fons Next Generation o a la transformació o al Fit for 55, també, és a dir, els compromisos de reducció d'emissions de la Unió Europea, si creus que són una fal·làcia o si creus que són adequades. Vinga, a veure, primer de tot, la terminologia, estic completament d'acord. De fet, l'ecologisme de les pobres de Martínez Alier, vull dir que ja, és igual. Sí, completament d'acord, el que passa que, bueno, terminologia que faig servir perquè així ens entenem, però sí, com podríem fer servir una altra, no? Nacions Unides normalment fa servir developed and developing, no sé, com, bueno, però sí, sí, estic d'acord. Hauríem de canviar això. I la Unió Europea, i això és, sí, sí, aquí ja, això també donaria per una altra xerrada, però sí, la Unió Europea està fent com un gran esforç de posicionament a partir d'aquesta transició. No? Ha agafat, i diu que així doncs, la seva indústria serà més competitiva, que així es crearan nous llocs de treball, no? Com s'està posicionant com aquest gran actor verd global. No? I això té una sèrie de conseqüències amb el que parlàvem abans, no? D'on traurà aquests materials, etcètera, etcètera, etcètera. I una de les maneres de les que ho fa és amb el que comentaves, que és amb els fons aquests Next Generation, que són tots els fons que surten post-pandèmia, és a dir, després del moment de la Covid, Europa decideix destinar molts diners que van directament com a ajudes als països. Alguns són subvencions, altres són préstecs, però segur que heu vist, han sortit moltes ajudes a les energies renovables, etcètera, etcètera, etcètera. El problema és que la majoria d'aquests diners funcionen de tal manera que el que estan fent és beneficiar grans empreses que el que volien fer era reconvertir-se. No? Dir, bueno, doncs jo em dedicava sobretot als combustibles fòssils, ara és un bon moment perquè em venen diners, doncs em poso a fer hidrogen. I a més, moltes van a fer hidrogen. De fet, Espanya es vol convertir com en un gran hub, encara que està de moda la paraula hub, de l'hidrogen. No? Llavors, com... És un, si els fons Next Generation són com l'oportunitat aquesta de digue-li greenwashing o digue-li sí, com aquesta reconversió verda que vol fer Europa, el que passa, clar, ho farà segurament, o segurament és per ser eufemisme, donant suport a les grans empreses, a les grans elites. No? I ja que no us he pogut explicar el cas de Sud-àfrica, això és una mica el que va passar. No? La transició energètica s'havia de fer a través de l'empresa estatal, que era, bueno, és absolutament corrupta, i se li han alçat la societat civil per una banda i fins i tot gent més de dretes per l'altra dient no, saps? Com la transició energètica volem que també doni beneficis a tothom i no només en aquesta gran empresa. I llavors, com hi ha hagut una part de ciutadania que ha reclamat molt aquesta transició, que és una mica el que hauria de passar a Europa, no? Com tendir a un model més alemany de descentralització energètica i no a salvar les empreses de combustibles fòssils. Si us sembla, fem l'última pregunta aquí presencial. S'han encat algunes al xat també, però crec que estem fora de temps. Així que màxima brevetat, si pot ser, sisplau. Hola, bona tarda. Només volia remarcar una cosa que sí, a mi em sembla preocupant molt de sempre. En aquest debat sempre hi ha un gran absent, que és la població mundial. Entens? Sí, el creixement de la població mundial és enorme i és exponencial. Ha sigut des de... Jo no m'atreviria a dir-ho, dels anys 70 el Club de Roma va dir, ja va dir, i no hauria de dir-ho perquè es veu que som una gran, entens? Però el Club de Roma ja va dir que li disminuï aquest creixement exponencial de la població mundial, m'entens? Llavors,
no sé com s'enfocarà això, però veig que sempre s'obvia una mica aquest problema. Llavors, perquè jo no sóc capaç de creure que aquest 1% que contamina tant i que consumeix tant els impostos d'un rava que el 10-20-30% es moren de gana, m'entens? No m'ho vull creure, m'entens? Però és la realitat. I al costat d'un 1% que viu en plan milionari hi ha milers de milions de persones que es moren de gana cada dia. Cada dia en molts llocs, i no només el tercer món, el quart món, en molts mons. Com és, tu creus que és possible canviar això? Si no, crec que és inútil treballar en aquest sentit mateix. Ah, sí, agafem una vària, si vols. Espera, m'aprendré punts. Digues. Sí. Bé, la meva pregunta és, com que hem parlat d'Alemanya i així, o sigui, Alemanya, la transició que està fent és dependent del gas rus. Per tant, és possible fer una transició sense l'ajuda de gas o nuclear? Perquè nuclear és l'altra opció que ha fet França, per exemple, està obrint centrals nuclears i ho utilitza com a crossa per les energies renovables. I amb el que m'he informat, hi ha molts crítics en què es pugui fer realment una transició, que és el que diu l'agència, o sigui, molt contrari al que diu l'agència que has presentat, que no s'utilitzi cap d'aquests dos combustibles. Hi ha alguna més que vulgueu? Jo crec que hauríem, és que també n'hi ha el xat, però crec que hauríem de tancar, no? Sí. Va. Perdó, potser he parlat massa abans. Sí, molt d'acord. Jo crec que has apuntat com dos grans temes, que és població versus l'1%, no? Com està clar que si fóssim molta gent al món consumint tant com nosaltres o com aquest 1%, no seria possible, no seria possible el planeta directament, però com només parlar doncs, de creixement de població, clar, ara mateix la població que creix no som nosaltres, l'ha fet Europa, les grans economies occidentals, no creixem en població perquè ningú té fills ja. Llavors, a mi, entenc la reflexió, però em fa por que quan parlem de créixer la població, llavors ens anem una mica a mirar en aquest altre que ens fa por, que sempre és pues a l'Àfrica o a Amèrica Llatina, no? A la gent que no són del mateix color de pell i que els diguem que llavors no poden tenir tants fills. No? Com la branca de la població moltes vegades deriva i acaba sent com quasi racista. No? Però òbviament no és el que estàs dient tu. Jo crec que està molt relacionat amb la segona part que deies de com ho fem perquè aquest 1%, no? Com no contamini tant, no acumuli tant de diners, de capital, del que sigui, d'emissions, i per tant puguem fer una transició que sigui per tots els mons, no? Per al tercer, per al quart, etcètera, no? Sí, exacte, sí. I llavors, com crec que és molt... Sí, crec que... És que ara he perdut el fil, però sí, com crec que... Sigui que si ho mires a nivell nacional, per exemple, doncs els plans de desenvolupament d'Indonèsia combinen tant un desenvolupament, digue-li, més social o més econòmic amb la reducció d'emissions. No? I aquí és on s'intenta compatibilitzar. Jo crec que 100 persones és molt difícil, però no tant perquè no es pugui, sinó per la dinàmica ja establerta d'acumulació de capital, etcètera, no? Però jo crec que és una de les grans problemàtiques del canvi climàtic i de la transició, que vivim en un món desigual i que s'han de lluitar contra moltes altres coses, també. Però bueno, m'he perdut una mica amb la resposta, espero que hagi tingut sentit. I llavors queda, perdó, el que deies tu, i així ja ho tanquem i no em fan fora. Jo he vist models en què sí que es pot fer. O sigui, no crec que necessitis ni la nuclear ni el gas per mantenir com una base energètica a partir de la qual puguis construir la renovable. Això es pot fer amb bateries, per molt que no ens agradin gaire les bateries, o amb hidrogen. No? I llavors he vist models, per exemple, de Mèxic en què ho fan, no? Que quan no hi ha tant de sol perquè s'ha acabat no sé què, llavors entra l'hidrogen, etc. Això vol dir molta planificació. I és una cosa com que no fem tant. No? De fet, us deia, a Espanya li sobra energia i no sap què fer-ne. No? Però sí que es pot fer i no m'agradaria que es fes servir com a excusa de
bueno, pues mira, deixem aquí una mica més el gas i no passa res, no? Llavors, sí, com, jo crec que sí que podem tendir cap a això que comentaves. Val. Doncs, si us sembla, tanquem aquí i ens veiem dilluns que ve amb la segona sessió del curs. Gràcies. Moltes gràcies. Una.